Jo sóc nascuda en castellano liberal, a més sóc nascuda en l'alqueria de meus pares, en la Torreta. Jo sóc afectada del Plan Sud a la meva família, nosaltres vivíem en Ca Bandolero. Ens van expropiar totes les terres, la casa, tot el mode de vida dels meus iaios i dels meus pares. Les persones que vivim a Castellaro Liberal han sigut totes afectades i expropiades, no solament una sola vegada amb el Plan Sur. Tenim amics i companys a l'associació, veïns en el poble, que han estat afectats fins a quatre vegades. Però la realitat del Plan Sur és que hi havia altres alternatives. Alternatives que eren més barates, que no danyaven ni fragmentaven el territori de la manera que ho va fer el Plan Sud, en una horta d'altíssima qualitat. Com s'atrevissin a malgastar 140 milions o 145 milions que han parlat d'aquesta xifra, el que ha eixit sobretot a premsa, com s'atrevissin a fragmentar i tornar a fer tant de dany en un territori protegit, d'alta horta protegida, com s'atrevissin a tornar a ferir-nos en el que són, en el que és el nostre mode de vida i en el que és algo tan important com és l'habitatge. Aquí el que estem apostant és per un nou model. Volem un nou model. No se pot tindre, o sigui, no tots són cotxes, no tots són autovies per arribar a ningú lloc. Però és que el més greu és tota la quantitat de terreny que s'agafen com a zona reservada. Tot això agafa tota una zona del poble, que és el pont, on hi ha cases, on hi ha edificis, finques, que viuen 40, 50, 80 famílies, totalment consolidades d'anys allí, que han pagat o estan pagant els seus habitatges pues, desorbitadament en les seues hipoteques, etc. etc. Això ja no és teu. En cal que tu estigues fent siguent responsable, pagant la contribució, pagant-ho tot, si estàs en una àrea de reserva, que vol dir que de moment no te toquen, però que el dia que se us ocorrisca tornar a fer un altre projecte d'eixamplament o el que siga, ja no esteu.